Hola, benvinguts a aquesta informació meteorològica, prediccions per Akbar. Anem a veure què és el que passarà els propers 15 dies. De moment, arreu del món, el que és notícia ha sigut la gran onada de calor al mes de març a la Xina, que ha acabat amb unes tempestes de pedra insòlides. Aquí tenim aquesta imatge realment espectacular de la pedregada que queia cap al sud, sud-est i sud-oest de la Xina. Però també tenim més imatges de l'enorme quantitat de pluja i neu que cau a Califòrnia. Fa un parell de dies una altra perturbació. Això és un observatori meteorològic a Utah col·locat de neu, però aquí la tenim a la primavera. És a dir, que la neu ha arribat fins aquí dalt, metres i metres de neu, allà sí que estan d'enhorabona, massa aigua i massa neu, per cert. I un altre gràfic important per veure la sequera que estem patint a Catalunya. Aquest gràfic és de les precipitacions que han caigut a la Bisbal d'Empordà. Aquí tenim pluges molt importants, el Glòria del gener del 2020, també a l'abril va ploure molt i aquí es va tancar l'aixeta. I podem veure com pràcticament tots els mesos fins ara sempre tenim dèficit de precipitació. Són molts mesos amb poca precipitació. També, per últim, la manca de neu al Pirineu. Aquí tenim dues imatges comparatives. Això és fa uns dies a Certescant, Pirineu, i a la mateixa imatge, però de fa un any, amb molta més neu. Per tant, poca neu per fondre's. Anem a les prediccions meteorològiques. A curt termini, poca precipitació cal esperar. Aquí tenim demà al vespre alguna precipitació al Pirineu, dissabte alguna tempesta, fenòmens locals al Pirineu, Prepirineu, comarques de Girona, nord de Barcelona, entrada de vent fort, baixen les temperatures, això sí, diumenge nevades, fins i tot notables a la cara nord del Pirineu, a la resta poca cosa i res més a dir. Anem a veure més enllà, què és el que passarà? Doncs veiem poca precipitació, potser al voltant de dimecres, dia 5, i una possible pertorbació entre el dia 10 i 11. Tret d'això, poca precipitació de moment. Més informació d'aquí uns dies.